tu. La mà no fa falta. Bona. Està bona? És una sort, eh? No podem espavilar a posar la resta d'ingredients, perquè clar... Si no, la Berta es menjarà abans de... Posem a la meitat, vale? I l'altra meitat la farem amb xoriço. Et sembla bé? Ja no. Tu no què? Tu agafa una altra. Ari, ai, taula. No, amb la, a la pinya no, sense la pinya. Ah, sí, molt bé. Està bo? Està bo? Podem posar-ho? És apte? Aquí, amb la pinya, sisplau. No, una miqueta. Una miqueta. No, per tu no. Tira per sobre de tot. Molt bé. Per tota la pizza, vale? Va, aquest formatge. Molt bé. Sí, agafa molt. Però l'has de repartir per tota la pizza, d'acord? No només al mig. D'acord? Vale, l'orenga. Aquest surt fluixet, no és normal. Molt bé, ai, dale, dale. Ja està, molt bé, molt bé. No? Estàs molt cansada? Vale. Sí, tu vives.